Jordi, veiem que en els últims anys emetem amb altres divises que no són euro. Per què a CaixaBank no emetem només el deute en euros? Tens raó, en els últims anys hem anat incrementant les emissions en altres divises, no? I actualment tenim gairebé un 20% de les nostres emissions en divises diferents d'euro, com el dòlar, lliure, ien, franc suís o fins i tot dòlar australià, no? I això no és perquè el mercat euro no sigui suficientment ampli com per absorbir les nostres emissions, sinó que diversificar les fonts de finançament i solvència té molts avantatges. I de quins avantatges estem parlant? Bueno, en primer lloc, tenim accés a major nombre d'inversors potencials, no? Pensa si has de vendre la teva casa i només tens un possible comprador, hauràs d'acabar baixant el preu si la vols vendre. Si tens diversos compradors interessants, doncs pots aconseguir major valor, major preu de venda de la casa. Succeeix el mateix en el mercat de deute, no? A major nombre d'inversors potencials, doncs millors condicions aconseguim, que és baixar el cost del nostre finançament. Com a segon punt ens ajuda a finançar el nostre balanç comercial generat per la xarxa quan un client ens sol·licita finançament en divises diferents d'euro, no? El tenir accés a aquest finançament ens fa més competitius a nivell comercial. I el tercer punt és que és una assegurança. I el tema de la protecció dintre de caixa doncs, és molt important, no? Tant la protecció dels clients com la nostra. Som la 10a entitat europea en quant a actius, la 9a en capitalització bursària i ens hem d'assegurar el tenir accés a fons de finançament i de solvència en qualsevol moment. Si el mercat euro es tanca en algun moment, tindrem altres mercats on acudir. I és especialment important l'accés que hem obert al mercat americà, fent emissions al mercat amb major volum d'emissions i amb major resiliència, on rarament ha estat tancat en els últims anys. Gràcies, claríssim, Jordi. A tu.